Jo vaig conèixer a la Fundació Horta Sud quan estava en un despatx molt xicotet en el carrer, en una perpendicular de l'avinguda, no sé si era Caixa d'Estalvis, el carrer Caixa d'Estalvis. Entonces la Fundació estava en un despatx, n'hi havia una taula, 3 caires, han passat segurament 20 anys i avui vivim en un món millor i en part és gràcies a la llavor que fa la Fundació. El meu desig per al futur era, o seria, que continueu en la vostra llavor, perquè al final se trata de millorar el pis que xafem, l'aire que respirem, i en aquest sentit seria el meu desig. El desig a més seria que poguérem compartir-ho, vull dir que els nostres camins anaren sempre de la mà, igual que els últims 20 anys o 25 anys que duc jo en aquesta realitat i que duc compartit amb vosaltres. I el desig seria també que poguérem continuar el camí junts.